conselleres, diputats i diputades, nosaltres des de Ciutadans considerem que això és un Parlament i no un Ateneu ni un cafè. I com que és un Parlament autonòmic amb unes competències, venim aquí a representar els ciutadans de Catalunya, a parlar, legislar, debatre, aprovar lleis que fan referència a l'autonomia i l'autogovern de Catalunya. Els deliris de si som una nació o si el senyor Oriol Beltran, vostè pot dir que és Napoleó també si vol, però i volem, podem votar-ho si vol també, però em sembla que no ho és. Podem debatre moltes coses, però la realitat és que això és un Parlament autonòmic d'un estat autonòmic que té 45 milions de persones, de ciutadans, que són sobirans, que ens ha costat molt d'aconseguir una democràcia després de 30 anys i una dictadura, i ara vostès venen aquí posant d'exemple la seva moció al Kosovo. Per vostès al Kosovo. Per vostès. Jo no vull que Catalunya sigui el Kosovo. Si per vostès és l'exemple a seguir, per Ciutadans, el Kosovo no és l'exemple a seguir. Catalunya ha de ser un motor d'Europa i un motor d'Espanya. Si vostès volen que Catalunya sigui el Kosovo, si volen obrir el mar Mediterrani i portar el poble elegit cap on vulguin, endavant. No ens hi trobaran. Ens hi trobaran a l'altre costat, democràticament. Aquest és el Parlament dels Ciutadans de Catalunya. Els deliris, com els dic, els ateneus, els bars, tres mesos amb urnes passejant pels mercats recollint vots, que vostès vulguin. Però clar, l'èxit de participació, home, si voten els menors, si tenim tres mesos per votar i van vostès pels mercats recollint signatures, si vostès això li volen dir sufragi o li volen dir llei electoral, doncs no. I miri, deixi'm que digui també, i això li dic a vostè també, senyora consellera, i a aquest govern, no deixa de ser curiós que un Parlament que es nega a legislar sistemàticament durant 8 legislatures la llei electoral de Catalunya, que no exerceix la competència més bàsica en democràcia d'una autonomia, que totes les autonomies tenen llei electoral, aquest Parlament no la té. I ara ens omplim la boca de parlar de participació. Però si aquest govern i aquest color polític que ha bloquejat durant 8 legislatures la llei electoral, on no hi ha llistes obertes i els ciutadans no poden triar els seus diputats directament, on no es limiten els mandats i un es pot passar 23 anys sent president de la Generalitat, on no hi ha transparència a les institucions i patim casos de corrupció com els que tenim, aquest és el Parlament i aquests són els partits que ara ens diuen que anem passant les urnes 3 mesos i que això és la democràcia? No. La democràcia és llei i la llei és democràcia. I una cosa va acompanyada de l'altra. I si algú vol defensar la independència és legítim, però no pot anar pel camí del mig. I en regles de joc i es poden canviar. I la Constitució, si té algun avantatge, és que té regles de joc per canviar-les. Ara, té un però per vostès, que vostès representen, no sé si el 3 o el 4% de la població espanyola, els que volen la independència, i la resta d'espanyols volem viure en un estat autonòmic. Convencin vostès a la majoria de ciutadans d'aquest país que és millor que una part del país aixequi fronteres. Quan la convencin, endavant. Però amb les regles de joc democràtic, que insisteixo ha costat molt, i molts de vostès que han lluitat perquè hi hagi democràcia a Catalunya ho saben millor que jo, que he nascut en democràcia. Per tant, siguem seriosos, donem al Parlament el que correspon al Parlament i portem els debats de cafè, d'Ateneu, a l'Ateneu, al cafè i al carrer. Si vostès volen fer consultes privades per debatre sobre la independència, sobre el color dels autobusos a la ciutat de Barcelona, endavant. Però no portin al Parlament de Catalunya i a les institucions, que són de tots, a un debat estèril. Per tant, nosaltres ens hi oposem perquè som demòcrates, en primer lloc, ens hi posem perquè creiem en les regles de joc, ens hi posem perquè creiem que això és un Parlament d'autogovern de Catalunya i que estem en un país que es diu Espanya i en una comunitat que es diu Unió Europea. Si vostès, insisteixo, volen anar cap al Kosovo, no ens hi trobaran, ens hi trobaran a l'altre costat. L'exemple a seguir per nosaltres és una Catalunya amb autogovern dintre d'Espanya, dintre d'Europa, on hi capiguem tots i no haguem d'aixecar fronteres a ple segle XXI. Si vostès pensen que aixecar fronteres és el futur d'Europa, nosaltres pensem que el futur d'Europa és derrocar fronteres i derrocar diferències dintre d'Europa. Són dos models, el del Kosovo i els que creiem en els Estats Units d'Europa. Són dos models i aquí es veurà qui vota i qui vota. I la responsabilitat, i acabo, presidenta, per mi, sincerament, a mi casualitat, perquè això no em sorprèn. El que em sorprèn, o ja no em sorprèn tant, és que Convergència i Unió aprovi aquesta moció, que Convergència i Unió i ens acabi cremant a tots. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyors diputats i diputades.